Amb motiu de la celebració de Sant Isidre, patró dels enginyers agrònoms, l'Escola Tècnica d'Enginyeria Agronòmica i del Medi Natural de la Universitat Politècnica ha presentat la seva nova imatge corporativa. En la jornada d'avui s'ha presentat la nova imatge corporativa de l'escola amb un nou símbol que reflexa els valors agroalimentaris i medioambientals d'estos estudis superiors. La nova imatge corporativa s'ha desenvolupat durant tot el curs amb l'objectiu de consolidar i divulgar als alumnes de batxillerat la tercera Olimpiada Agroalimentaria y del Medi Natural. Presentamos el cambio de la nueva imagen corporativa, de comunicación corporativa de la escuela, estrenamos logo y así hemos elaborado algunos elementos de merchandising de cara a dar visibilidad. El nou logotip vol transmetre a la societat i als estudiants la imatge de la innovació, de l'emprenedorisme i dels nous valors que integren les diferents titulacions amb la innovació, la tecnologia i la passió per el medi natural. Amb motiu dels actes commemoratius del patró de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agronòmica i Medi Ambient s'ha presentat el nou distintiu que a partir d'ara representarà a esta institució. A més, la jornada ha comptat amb un homenatge a la segona promoció d'enginyers agrònoms de l'escola i a l'alumne Juan Descalzo, emprenedor i soci fundador de Cerveses de Poble, que ha oferit una conferència de la seva empresa dedicada a la elaboració de la cervesa artesana. Yo estudio el grado en Ingeniería Agroalimentaria y del Medio Rural y que hay más ligado al agroalimentario, que es un producto que está hecho íntegramente de algo que viene prácticamente directamente del campo, como es la cebada o el trigo. Els actes commemoratius finalitzaran demà amb la celebració d'un acte institucional commemoratiu de la festivitat de Sant Isidre amb l'entrega de premis de la tercera Olimpiada Agroalimentària i del Medi Natural de València.